En la categoria Tothom a l'AFA, 34 AFA han presentat projectes que fomenten la participació de totes les famílies del centre educatiu. Es tracta de projectes que treballen en favor d'una educació intercultural, inclusiva i democràtica. L'AFA, Escola Pau Casal des del Vendrell, ens presenta el projecte Extraescolar. Mira com la nit avui s'encén i el crit de la nostra gent, una sola veu que esclata. Mira com fas veure que no em sents i com si no hi hagués després, balles perdent la mirada. Digue'm si vas trobar la teva sort, digue'm que et vas guardar tots els records. No t'aturis quan no puguis més, no et rendeixis quan no puguis més. Digue'm que no hem canviat, que seguim endavant, que aquesta lluita tindrà un gran final. Hem vingut a tombar les fronteres per anar més enllà. Caminem Seguidament, l'AFA Mar Nova de Premià de Mar ens ensenya el seu projecte Xerrades i tallers enfocats a la criança. Estem contents de que siguem finalistes amb dos projectes que tant estimem a l'escola, que són l'Obrim Portes i la xarxa de coneixement i d'aprenentatge. El projecte Xerrades i tallers enfocats a la criança el portem des de la Comissió Xarxa de Coneixements de l'Escola Mar Nova i neix amb l'objectiu d'oferir un espai on relacionar-nos, intercanviar aprenentatges i coneixements entre tota la comunitat educativa. Algunes vegades els talleristes són els mapares de l'escola i altres vegades busquem experts externs. Amb les activitats que es gestionen des de la Comissió de Coneixements aconsegueixen dinamitzar la nostra comunitat educativa, aprofitar el talent social que aquesta mateixa tresora i ens permet això, realitzar diferents tallers que parlen sobre aspectes que ens preocupen, no? Que ens poden ajudar a acompanyar l'educació dels nostres fills i filles. A més també ens permet que ens puguem conèixer entre les famílies, crear xarxa, poder compartir vivències, preocupacions. Sinó que també compartim experteses, perquè hi ha vegades en què són les pròpies famílies qui estan al càrrec de donar les activitats i llavors és quan t'adones de com plural i rica és aquesta comunitat que forma part d'aquesta escola. Des de Centelles ens arriba el projecte Mengem com a casa de l'AMPA Escola Xuriguer. Neix de la necessitat d'ajuntar el temps de migdia, dic temps de migdia perquè no és només el tema de menjador, d'anar a menjar, l'acte de menjar, sinó engloba molts altres aspectes. L'elaboració del projecte ha sigut un treball que s'ha fet en col·laboració de l'empresa, de l'AMPA, de l'escola. Ha sigut una feina conjunta que hem fet des de l'inici i això ha requerit de molta escolta, de molta implicació per part de tota la comunitat educativa i ha sigut un procés lent i profitós. Els objectius d'aquest projecte era millorar la visibilitat, millorar també la comunicació del que passa dintre el temps de migdia que arribi a casa. En aquest sentit, ens preocupem de recollir les inquietuds de les famílies a través d'un qüestionari a final de curs. També estem molt contents perquè els premis de la FAC ens ha permès que molta gent se n'assabenti de què és el que estem fent en el temps de migdia. Des de Barcelona, l'AFA Fructuós Gelabert ens porta en el seu projecte titulat Fuig, fuig, fuig.
Des de la Comissió de Gènere de l'Escola Pública Fructuós Gelabert, de cara al Nadal, vam decidir refer, renovar una mica les tradicions i vam pensar fer-ho a través d'un rap que pogués arribar al màxim de persones possible. Se'ns va acudir a agafar una cançó més tradicional, com era el Fum Fum Fum, i convertir-la en el Fuig Fuig Fuig, que crec que va arribar a molt públic i molta gent coneix. Per nosaltres l'objectiu de la campanya era sobretot la repercussió, arribar a tota la societat, famílies, comunitats, criatures, i la repercussió que va tenir aquest rap nadalenc, doncs per nosaltres ja ens sentim satisfetes i per nosaltres és el gran premi de la campanya. I finalment, el projecte anomenat Sempre a prop, de l'AFA Escola Miralletes, també de Barcelona. Com estem? Gràcies, famílies, per aquest reconeixement que ens heu fet. I dic famílies perquè darrere de totes les AFAs, evidentment, estem les famílies, i que unes famílies reconeguin a unes altres la seva feina, la seva dedicació i la seva empenta és una cosa d'agrair. Nosaltres, a l'AFA de l'Escola Miralletes, creiem molt en el nostre projecte. És una escola molt petita, poquetes famílies, però la veritat és que estem molt implicades i és un projecte molt bonic de treballar. Gràcies a la FAC, gràcies a totes vosaltres, perquè suposo que algun ens haureu votat. Estem tan contentes. En fi, ens agradaria més celebrar-ho amb vosaltres amb una bona copa de cava. Però altre any serà, esperem. I recordeu, les AFAs som un dels motors més importants de les escoles. No deixem mai de treballar perquè els nostres infants i la comunitat educativa ens ho agraeix moltíssim. Gràcies a totes. Adeu! Un cop fet el recompte de les gairebé 27.977 votacions del públic i després d'otorgar les puntuacions corresponents, l'AFA que resulta guanyadora dels Premis AFAC en la categoria Tothom a l'AFA és l'AFA Fructuós Gelabert de Barcelona amb el projecte Fuig Fuig Fuig. Enhorabona! Consulteu la resta de premiats al web premisafac.cat.